para ti son mosquitas. No veo Brad com seria lo més propi d'haver fet, sinó que vostres mans saltes vostra ànima en desfet. Obriu vostres esperits al destí que dins de poc. Construiré la vida eterna baix la justícia del foc. Un foc que no heu de temer, perquè és foc que purifica sempre que el perdó alcanceu d'aquell que el bon camí indica. Sincerament, penediu-vos en tantes males accions que en vostra vida formarem un camí d'imperfeccions. Bons germans, tingueu fe en Déu, lluiteu contra Satanàs, que sols busca la son triomfa procurant vostre fracàs. Quedeu tranquils, que el bon pare vos envia el seu perdó. De la queixina conste rebau ma benedicció. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Senyor Schutzer, ja podeu proseguir en lo que anàveu a obrar. Per mi, ja ha acabat. Creia que n'acabàveu. Era això lo que volíeu? Era simplement això. No necessitava més. Si així no fineu, us vol. Alceu-vos fins al dimoni, que el foc vos